El port de Sant Antoni de Portmany serà juntament amb el de Ciutadella la instal·lació portuària que rebrà més inversions l'any que ve per part de ports de les Illes Balears. En concret, s'hi destinarà 1.600.000 euros, una partida que es dedicarà a la consolidació del moll comercial, l'habilitació d'un punt fronterer Schengen, la modificació del Finger, la passarel·la que en l'actualitat es troba inoperativa i, per últim, en la posada en marxa de la primera fase del pla contra incendis.